Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 98. Comencem! Ens trobem l'1 de febrer de 1896 a San Marcos, a Nicaragua. Fill del senador i terratinent Anastasio Somoza Reyes, ha nascut el petit Anastasio, en el si d'una família adinerada. Això li va permetre estudiar en les millors escoles. Quan el nostre protagonista era molt jove, va ser enviat a Filadèlfia, als Estats Units, a estudiar empresarials i a aprendre a parlar anglès amb fluïdesa. Tant va ser així que amb el temps el seu castellà estaria plagat de paraules i expressions en anglès. Quan va tornar a Nicaragua, va intentar fer d'empresari, però allò no era lo seu. A més, Nicaragua era un país molt inestable. Des de la seva independència d'Espanya, el 1821, Nicaragua va estar dominada per interessos comercials exteriors, principalment pels Estats Units. Un president de Nicaragua, anomenat José Santos Zelaya, fart que qui manés realment fossin els empresaris i els diplomàtics dels Estats Units, va decidir aplicar una política contrària als seus interessos. Així, el país del nord no va tardar gaire a apoyar amb tropes un cop d'estat que va deposar-lo. Els americans tenien un president molt millor pels interessos de la gent de Nicaragua. Un paisà, un compatriota, però que treballava en una empresa dels Estats Units, la qual posseïa unes grans mines d'or a l'est del país. Aquest home s'anomenava Adolfo Díaz. El nou president, per si sol, no tenia cap suport, només per ser qui era dins dels interessos dels Estats Units a la zona, i els convenia a ells. L'oposició generalitzada del poble de Nicaragua va fer que demanés ajuda al seu papà adoptiu, als Estats Units. Aquests varen enviar tropes que varen sufocar totes les rebel·lions. Amb Adolfo Díaz i l'ajuda, o millor dit, la tutela dels Estats Units, es varen anar creant unes institucions, unes estructures administratives en pos única i exclusivament en pos del poble de Nicaragua. Tot això fins al 1926, en què Emiliano Chamorro va derrocar Adolfo Díaz. Estats Units, que ja es creia que podia deixar Adolfo Díaz solet, veient que no, va tornar a enviar tropes per restaurar Adolfo Díaz. Noves rebel·lions, aquest cop, d'un altre líder anomenat Juan Bautista Sacasa, varen intentar assaltar el poder. Aquest cop, sense fer-ho sol, sinó amb l'ajuda de Mèxic. Novament, més tropes enviades pel germà gran varen reinstaurar a Adolfo Díaz. Però ja està bé, nen. A partir de llavors, el president va ser ell, però l'ambaixador dels Estats Units, Henry Stimson, va esdevenir el nou poder. Entre les tropes pròpies de Nicaragua, que volien un país sense la tutela dels Estats Units, hi havia un oficial anomenat Augusto Díaz Sandino, el qual, tot i haver treballat en la seva vida civil per a empreses dels Estats Units, el seu nacionalisme li feia veure aquest país últim com una potència imperialista que estava xuclant els recursos de Nicaragua en benefici propi. Va passar a la clandestinitat amb un grup d'opositors. No obstant, els Estats Units no veia el grup de Sandino com una amenaça seriosa. És més, semblava que el país ja estava pacificat i va crear una Guàrdia Nacional pròpia amb la que ella soleta defensés els interessos dels Estats Units a Nicaragua i els permetés retirar les tropes. Aquest cos s'anomenaria la Guàrdia Nacional. Ara que el país ja semblava, segons els Estats Units, madur i adult, el 1934 va haver-hi eleccions i Juan Bautista Sacasa, antic opositor a la influència dels Estats Units, va guanyar. El veí del nord va estar expectant a veure què passava. Va, en principi, adoptar una actitud conciliadora, però al mateix temps va entrar en converses amb Sandino perquè abandonés la lluita. No obstant, un dia, Sandino, després d'una reunió, va ser raptat, portat a un bosc desert i afusellat. El responsable de l'execució va ser el nostre protagonista. Aquest era el general en cap de la Guàrdia Nacional. Ara explicarem com va arribar fins a comandar la Guàrdia. Hem dit que va anar a estudiar a Filadèlfia, on va aprendre anglès amb fluïdesa, que va tornar i es va dedicar als negocis sense massa fortuna, però va esdevenir el traductor d'un personatge molt influent, l'abans esmentat Henry Stimson, l'ambaixador dels Estats Units i virtual virrei de Nicaragua. Aquest fet va fer que quan es va crear la Guàrdia Nacional, el nostre protagonista, sense cap formació militar, va ser nomenat comandant de cap de les forces. Amb el temps, el nostre home va començar a acariciar la possibilitat que pogués prendre el poder. Al cap i a la fi, ell era el comandant suprem de les forces i qui té la força pot aconseguir el poder. A més, els americans el respectaven i el respaldaven. El president dels Estats Units va dir d'ell i d'un altre futur dictador, Leónidas Trujillo, Són uns fills de puta, però són els nostres fills de puta. Va donar un cop d'estat l'1 de gener de 1937 i es va convertir en president.
A partir de llavors, Nicaragua va passar a ser de la seva propietat. Però el nostre home creia molt en la democràcia. Va fundar un partit, el Partido Liberal Nacionalista, i aquest partit li pregava que fos el president i ell es sacrificava per la pàtria. És veritat que va donar un cop d'estat, però poc després, amb el partit que va crear, va guanyar les eleccions netament amb el 99% dels vots. És clar que sí. Com que procurar la felicitat dels ciutadans no és una tasca de ràpida ni fàcil, va fer que els mandats presidencials fossin més llargs. Quina mandra, però tot pel país. Els fills del nostre home varen tenir els seus llocs. El fill gran, Luis Somoza, va ser agregat militar a Washington i el petit, Anastasio Jr., inspector de la Guàrdia Nacional. La principal ocupació del nostre home va ser ocupar-se de les necessitats del poble. Per exemple, va prohibir el moviment o fer operacions amb el bestiar sense un permís governatiu, que tardava i tardava. Els propietaris, per tal de sobreviure, acabaven malvenent el bestiar a homes del nostre protagonista, els quals sí que podien moure el bestiar lliurement, guanyant grans sumes de diners. El poble estava cada cop més descontent. Anastasio Jr. li va suggerir al seu pare que, degut al descontentament popular, potser seria convenient pensar en la dimissió. La reacció assenyada del nostre home va ser la d'amenaçar el seu fill amb l'arrest. Tú eres uno de los jefes de la Guardia Nacional, y tu trabajo es hacer callar, y cuando digo hacer callar, tú sabrás cómo hacerlo, a los revoltosos que no me quieren. Al Palau Presidencial hi havia unes cel·les de tortura on es feien pràctiques tan simpàtiques com l'electrificació dels genitals dels torturats, els quals feien uns crits que feien les delícies del nostre home. El bel canto. Al final, fins i tot el nostre home va comprendre que el poble n'estava d'ell fins al capdamunt i potser algun dia tindria algun ensurt en forma de revolta. Llavors va dir que plegava, que convocaria eleccions i no s'hi presentaria. Va, això sí, proposar un candidat afí que li asseguraria el futur. Aquest es deia Leonardo Argüello, i aquest va rebre el 25% dels vots només. Però a casa de Somoza, o sigui a Nicaragua, és una majoria absoluta. Per tant, va ser declarat guanyador pel nostre home. No obstant, en contra de tot pronòstic, va formar un govern ple d'opositors i li va donar al nostre home 24 hores per abandonar el país. El nou president se'n va anar a dormir convençut que tenia davant d'ell un mandat de 4 anys per desfer tot el que havia fet el nostre protagonista. L'endemà, de matinada, una tropa de 100 homes amb un tanc, amb el nostre protagonista al capdavant, varen picar educadament a la casa del president informant-lo que havia estat deposat per incapacitat mental. Tenia 24 hores per sortir del país. El nostre benefactor del poble nicaragüenc va cercar un altre home de palla. El nou president s'anomenaria Víctor Román Reyes i va ocupar el poder. Aquest home era família del nostre Anastasio Somoza. De fet, l'anomenava Tío Víctor. Evidentment es va comportar com a tal, com a home de palla que sortia en les fotos presidencials, però qui seguia donant les ordres era el nostre home, fins que el poble i el partit em reclamen. Anastasio Somoza García va esdevenir a partir del 6 de maig de 1950, un cop més, president democràtic de Nicaragua. Per un mandat de 4 anys amb possibilitat només d'una reelecció. Només ho hem de canviar, això. Va fer-se una nova Constitució a mida, en la qual el nostre home podia ser reelegit si aniria. Així ha de ser. El poble ho vol i jo em sacrifico. El compte corrent de la família Somoza era un dels més grans de tot Sud-amèrica, però és que el poble no podrà mai pagar-me el que faig per ells. Us en recordeu del guerriller que el nostre home va raptar i afusellar quan sortia d'una reunió per parlar de pau i de l'abandonament de la lluita armada? Aquell guerriller anomenat Augusto Díaz Sandino. Doncs pels opositors va esdevenir un màrtir, i periòdicament sortien grups que evocaven el seu record i revoltaven, però no hi havia res a tema. El meu fill, Anastasio Jr., és el cap de la Guàrdia Nacional. Ell se n'ocupa periòdicament de fer-los entrar en raó. Que bonic és sentir els cants dels torturats des dels sòtanos del Palau. Ens trobem el 21 de setembre de 1956 a la ciutat de León, concretament a la Casa del Obrero. S'està fent una festa en honor del nostre protagonista, el qual ha estat escollit pel Partit Liberal Nacionalista com a candidat per variar a la reelecció. El nostre home, tot i pesar més de 100 quilos, porta una bona estona ballant. Ara s'ha assegut, quan de sobte un jove se li acosta, treu un revòlver i li dispara 4 bales. Bruto, animal, ai Dios mío, va dir el nostre home abans de caure a terra. Qui també va caure a terra va ser qui el va disparar, després de rebre més de 20 impactes de bala. Aquest jove es deia Rigoberto López Pérez i era poeta.
Com que la sanitat als Estats Units era molt més avançada que a Nicaragua, el nostre protagonista va ser portat en helicòpter fins a l'Hospital Gorgas, que es trobava al Canal de Panamà, que llavors estava controlat pels Estats Units. Després de 4 hores d'operació, se li varen extreure les 4 bales. No obstant, es va cometre l'error d'aplicar-li anestèsia general en lloc de local. Com que Somoza era diabètic i obès, va entrar en coma, desenvolupant una encefalopatia metabòlica severa fins que va morir 5 dies després en aquest centre sanitari nord-americà el 29 de setembre de 1956 a les 4:05 del matí. Luis Somoza, el fill gran, va esdevenir president provisional i Anastasio Júnior va obrir una investigació. Com solia passar en aquelles dates, quan no se sabia ben bé què havia passat, s'arribava i es va arribar a la conclusió que tot havia estat un complot comunista. El funeral va ser multitudinari, i tant que sí. L'autoritat eclesiàstica va concedir 200 dies d'indulgència a tothom que assistís al funeral. En fi. I fins aquí el capítol d'avui. Esperant que us hagi agradat, ens acomiadem fins al proper presentable. Adéu-siau!